Hem baixat de la mossara per lluar Sant Patró. Ja són dies de festa, veurem tots el porró. Jo ara sóc el majoral de la colla de pastors, que han vingut de tot el camp per celebrar la festa major. Aquí tu l'has majorat, no t'adormis de la palla, que també t'he fet venir per Maria en una baralla. Tu que ets savi per qui habla, arbitraràs les disputes. I quan hi hagi pau i harmonia, ja podrem anar... Carramatge Trifulga, escoltar els arguments d'Auré. Qui vens, qui tindrà glòria i qui perdi, el que ponaré. Els cabrers i els pastors estan sempre en combat. Ara jo els poso examen com la selectivitat. Comenceu la pastoral, us ho mana el majoral. I aquesta a tots va mentir. Diu que el meu marrà és seu i que de Reus és Gaudí. Soc pastora Manxeta, com la Isabel Pajora. I ell, quan toca el flabiol, ve me'l posa dins i fora. Dins i fora. Reus ens vol prendre Gaudí. I tu m'has pres la samarra. Aquesta és la meva. La teva sempre està guarda. És que no tinc rentadora. La ciutat està pobreta. S'han gastat els escalers amb la bici i la banxeta. I allà del tren ve tu. Què dius? Que amb una bici groga per mans de la Candelera se't va veure plantant roda. Jo no la torno a tocar. Els quilos que pesa. Qui sap, l'últim cop que hi vaig pujar de ben poc m'esverlo al cap. El que ets és un envejós, perquè són símbol de ciutat, color, tot glamurós, representen prosperitat. Tants quartos us heu gastat i els abonaments ja regalen, per si algú no s'ha donat, darrere els reixos passaran. Ah, i parlant de malgastar, al mercat que collons hi heu fet, que abans d'inaugurar, les lletres noves ja heu tret. Au, va, calla, amb el perill, buscaríeu millor que anar-vos, però de fer el vermut, bé que baixeu a deixar els quartos. Deixem-nos de bestieses i passem a lo realment important. Nostre ball de galeres. La gent de ball s'està copiant. Van ballar per l'arbre de maig, amb les danses convidades. Passar per l'Ajuntament va ser una prova d'estructures. De taules i cadires, el mercadal es va omplir. Amb tant d'animal mudat, semblava la fira del vi. Els de la restauració van fer una macroterrassa. Amb la Noemi a Reus promoció, la borratxera no se't passa. Digue'm a qui se li acut d'idees de tota mena, com la de portar vermut al Roncano i al Sobera. Ja veig. Quina promoció. Del vermut sou la meca, però l'altre patrimoni bé que el teniu que fa pena. Tornarà a ser rica i plena, en nom de Reus ressona, amb la torratxa refeta i sense elàstica segona. M'alegre de pura pepa. Siguem ciutats amigues, tot i que no ens aguantem res, com la Noemi i la Guaita, que per darrere se les clava amb ells. Marxo! I millor que et rentis, que no aguanto aquesta flaire. I amb la cara que fas, ja es nota que no hi toques gaire. La millor pasta poeta d'aquesta vella contrada. Però la glòria poètica, aquesta me l'ha disputada. Qui és la millor poeta, ara haureu de decidir. Que jo sóc com l'amorós, sé que em triareu a mi. Au, va, comenceu la pastoral, us ho mana el majoral. Jo tinc un vers lluminós de dia i nit des d'en viu, perquè vinc de Vandellós i tant jo sóc radioactiu. La meva llengua és elèctrica, és brillant, és la millor. Si la poso al forat del mòbil, no em fa carregador. Sóc la millor pastor poeta, que porta aventura i jau, i no me'n vaig per la rama, com va fer el Tom Sau. A Cambrils jo hi pasturo, amb la carbasseta de vi, però quan vull dormir una mica he de llogar el jardí amb vi. Porta llum de nit jo veig, penso que és la mare de Déu, però és la torxa de rector que la veus de tot arreu. Per escriure m'inspiro,
fumant maerba gratat, es nota. I si em passo amb flipolivets, aurores morals. Què és aquella guitarra gegant? Vaig fumat o és realitat? Vaig fumat. Un dia em vaig creure els comuns, però sembla que ens han vinculat. No passis el pluricó. Si és que és molt bona idea, s'ha de tenir més ambició i pensar més en la pena. Es diu que la sequera no afecta els camps de molts. I deixem el ramat per la seva, pots posar-hi un casino, si vols. Au, va, no diguis més rocada, que aquests ens volen carregar. Tothom es renta les mans. Ves vivint el temps de pa. Sí, amb la seva dos. Ara que m'hi fixo, sí que portes ornamenta. No sé on te vas queixant que no tens ni un ral, pobreta. Amb les mans tinc molta traça. Doncs un cabra de coure, te'n faig un plat o una tassa. Sí que tens traça, sí, amb aquestes manetes. Ja tens cuenta de los cinco dedos. Que hablen a la catenària, tu vas robant. Que n'hi ha la funerària, la caixa, ja t'estàs parant. Si voleu. I ja ho sabeu. Si voleu a Tarragona, sortiu 3 hores abans. Una per si el tren falla i dues per anar-hi caminant. Home, acabo la pastoral, avorriu i ja feu mal. Corp i de bufarull, el Baix Camp n'està tocat de mort. Un crim al territori, vaja, com la sèrie de tot. Qui ha guanyat la disputa és ben bé clar qui no és el rector. Doncs el cabrit de la posta em sembla que m'ha disputat tot. Mentre la cosa aguanti, que els versos en farem crítiques, ja sigui per parlar de natura, de polígons o de química. Ja ho sempre vaig calent. Comenceu la pastoral, us ho van al majoral. Des que esteu enamorats, com a bon pastor és l'ull, en lloc de pensar en ramats, sols et portes dins del cul. Ignoranta i garrula no són dels quan mal d'estar tan enamorat de Santiago d'Espanyol. Doncs tot com bé jo penso, un fata que pregona, si és que és que jo menteixo, que parli aquella pilona. Quan el vaig veure a la plaça, allà els màrtirs, molta festa, que li canvia la carbassa de tant que anava calenta. De gentada n'hi havia, eren tots bojos, s'ha de dir. Com els fans de Taylor Swift, quan va estar-se per Madrid. Més que t'haguessis fixat en un fit de mig normal i no m'hagués retrasat de cap de peus de manual. Escolta, Vicenç de Cas, a la filòsofa d'Escal, per ser reina pot accedir un gol posat a Escal. Veig que escolti els teus tristes, però més fa que te'ls apliquis. Que quan algú arriba les gràcies, no et poses tant piquis-miquis. Però si ets com Sant Pere, mira't una mica, sisplau, les cames no vols obrir, si no és per fotre'ns una clau. Jo, la fe dels homes, que per dures ben cert. Puc fer-me pansexual, o tancar-me en un problema. Tia, ho has de deixar estar. No et veus que no serveix de res? En dies de passejar, diguem com aquelles de TikTok. Hola, majoral! Hola, rebelà! Som els atendents. Suportareu els nostres versos? Sí, tinc! Amor, ara estic mirant i entre aquest públic hi ha una noia que devora. Anem-li a preguntar. Cari, tu que fas pinta de poquet, es pot saber d'on ets? Visca Reus City! Cansada de tant servir, me'n torno a la selva del camp, deixant la vida fluir, jo acabo posant-me un grau. Com bé que diu la desdicha, si estàs amb un cucaracho, per evitar una desdicha... Talla-li a tots uns la pitja! Ganaràs! Fantolín! Per culpa del meu company, el que ho pens al final? Soc Pasquale de Montroig, de la vida de Miró, i vinc a buscar comptes amb aquest grup de cabró. Comenceu la pastoral, us humana al matural. Li tocava vigilar un ramat de cabres totes soles, però havia baixat a Miami a veure l'iris amb boles. Que no, que jo buscava un lloc humà
Que no ho veus que amb tant polític boig ens mataran a tots amb tantes químiques com la de la Montroig? Amb tractades i pancartes, el pa no et guanyaràs pas, que tu et gastava molt flipada amb la pel·li del Carràs. Beneït Sant Sebastià, del fos del teu patró, tingueu cura de l'Arcià i lliure la mà del teu pandó. Dedica't aquí a rates, que segur que se't dona bé. Amb la plaga que hi ha aquí, segur que et dones bé, també. Plaga, la que tens tu aquí tota la zona, que no et fas sorpresa si a dins surt una panarola. Tot i no ho he insultat mai, et fotré una cara nova, com la verge del Carme, a la qual ningú la troba. Fart, si et compren per rodadies, que tens cames tots els dies. Fart, estic de tant de marro, no ets més que una desgraciada, seguint-me els navarro. Aquí et deixo, per tractada. Mira la pobreta, s'ha cagat. Doncs jo avui proposaré d'un gran públic protestat i que voti amb el seu parell. Per acabar el conflicte, com més aviat, molt millor. Voteu qui em té la culpa, tres leques, feu-nos el favor. Què proposes? Votacions? Tu creus en la democràcia? Sí. Vist passar les eleccions? Per mi, em perdut la gràcia. Com algú pot defensar l'aliança catalana? El país se'm va pel pedregar i torna a les mitjanes. Tot ho trobes malament, sembles esquerra i junts per cap. Que escriuen al Parlament! S'acaba la fiesta. A veure, pastoral, que voleu ja fer un pal. Al igual que els ciutadans, tanqueu-li la puta boca, que si cau a les meves mans, l'esclafo com una mosca. Mira, pots fer-la i suplicant, has perdut tota dignitat, si per no fora ja estaries cap pas baix com un despenat. Pastorets avui dansem i els reugencs de nou celebren, obreu les portes del cel. Glòria a Sant Pere, nostre patró, visca el ball de pastorets i bona festa major! Escoltada i pensada, molt bé aquesta pastoral, ben és cert i me n'adono que Reus ja pot cidral. Que n'hi ha de tota mena de conflictes, ja ho veus. I no sé qui fot més puta pena, si Valtus o el Vilata de Reus. Un poquito de calma, mis amores. Tu ets com la Winda d'Oté. Jo faig de sala d'eufòria. I ara hem de fer de jurat per jutjar aquesta escòria. Valtus igual, què tan Reus critiqueu? No sé de què cor us queixeu. Si sou com els germans, que esteu més dies fora que dins de la ciutat. Deixeu-vos de romans que trinxen el territori. En lloc de fer-ne mansos, fem que el govern ens escolti. D'aquella Espanya que allí de passat, molts enamorats, partits de dret aquí, semblen tres més votats. Cabres meves, fugiu totes juntes de muntanya, que no estrem o mesurals els pastors de Can Tacanya. Que els pastors es deturin, ja que no en veig res de clau. El millor dels seus cabrits l'enviïn a sacrificar. Enviem un tros de carn, sigui gros, sense trigança. Recolliu unes ramades que el crepuscle ja s'atansa. El conflicte d'un ofit. La festa ens agermana. Les carbassetes de vi ompliu-les de bona gana. Acabada pastoral i al ball de pastorets anem de festa major. Posant-nos que el jutet net. Glòria a Sant Pere, nostre patró, visca Reus i el Baix Camp i bona festa! Un moment, però què és aquest sidral? Que em diuen pel pinganillo? Que més o menys fa que ens demanen el coral! Aquest any s'acomiaden 5 pastors, abandonen bon ramat, misericòrdia amb ulls de mort, Sant Pere, tingues pietat. Us volem donar les gràcies, us oferim aquest regal. Thank you.
de colla és la primera a l'abandonar la mà. Laura, suprema, ets la reina, la més diva de l'estat. Per donar impuls al poble, aquí podria ser proclamar la millor salta de l'estrella noble que de tots els pastorets hi ha. Tenir la prova és una sort, tot ahir és pau, és alegria. Sereu segurs d'arribar a bon port si la mare està bé. També diem adeu a la persona més vella. Però no se n'enfieu, Montse, posa'm tu com una pedra. En la que he estudiat a tot personal del seu davant, que s'han fet estic. Que s'han fet estic, demanava, recupereu el baix per la. I la resta aquí ens tenim, amb aquesta gran feinada. Ha dit la tarda ben en dit, de la mà ben apagada. Guapa! Ha arribat al final, la gala fàbrica. Us recordarem el que ha estat, us estimarem de per aquí. Ells ja estan que les catalans van a viure aquesta mà. Van a viure aquesta pel·lucat. I creu que l'any que ve podem fer la